Les pastisseries es troben aquests dies en plena temporada de mones de Pasqua, una temporada que des del gremi veuen amb optimisme i preveuen tornar als nivells d'abans de la pandèmia. L'augment del preu de l'energia i de les matèries primeres, però, farà que siguin una mica més cares. A Pastisseria Graells, de Balaguer, han optat per apujar el preu €1 per quilo. Pere Graells explica que s'ajustaran al màxim perquè la gent no vagin tan apretats. Bueno, pujarem €1 respecte a l'any passat, vull dir, ens ajustarem el màxim perquè la gent també no vagin tan apretats, vull dir. Pel que fa a la mona, Pere Graells explica que la gent és molt clàssica. Les més demanades continuen sent la de mantega o la de crema amb fruita. No, la mona sempre és molt clàssica, la de mantega que fem i la de llet amb fruita, també alguna amb trufa, així, alguna variada amb trufa dins i llet per fora, aquestes combinacions. Fem una mona perquè la gent se la pugui portar al camp, que no calgui nevera. Cada dia anem fent cuites perquè la gent trobi el pa de peixi el més tovet possible. Fem la llet aquesta pasteuritzada, vull dir que no hi ha d'haver cap problema, i la mantega tampoc no li passa res. Vull dir, si molta calor, el sol directe, sí, però vull dir, en un lloc fresc, vull dir, ja està, no cal ni nevera, en un lloc fresc s'aguanta bé la mona. En quant a les temàtiques, la pilota d'or d'Alexia Putellas, jugadora del Barça femení, és la principal novetat d'aquest any, si bé es mantenen els personatges de dibuixos i superherois com a més demanats. L'unicornio, el Harry Potter, van sortint dibuixos nous, ara l'Spiderman, ha sortit uns dibuixos, aquests de l'Encanto. Aquest any, com hi ha la jugadora de futbol, l'Alexia, al guanyar la pilota d'or, també me la demanen. A la pastisseria Graells també ofereixen la mona decorada amb guirlatge, recordant com es feien abans les figures. És la guirlatge que fem cada any, això potser ho coneixerà la gent de més edat, perquè és com se feien abans les figures. Abans aquí hi havia la pastisseria Montseny, que és on va començar mon pare, que ell també va fer les figures de guirlatge, ametlla i sucre, que és com se feien antigament. Pel que fa al nivell de reserves, a la pastisseria Graells és similar al de l'any passat i les mides també. D'aquesta manera confien en fer una bona campanya, servint més de 500 mones artesanals.